M'agraden les xarxes socials, perquè puc estar en contacte amb la meva gent. Però clar, són una puta merda perquè tot és odi i al final perds el contacte físic. Crec que s'ha de deixar eixir als xiquets. I també crec que és una bogeria deixar d'eixir als xiquets, perquè si deixem eixir als xiquets, hem de deixar també eixir a les senyores i als senyors que acompanyen els xiquets. I si deixem eixir als senyors, a les senyores, als xiquets i als gossos, al final és tot el món i això és un embolic que ningú s'aclara. Aleshores, els senyors i les senyores se queden a casa i els gossos i les senyores se queden també amb els xiquets. Crec que cal eixir a fer esport. Però clar, quina bogeria és anar a fer esport amb el perill que això suposa per a tots. Crec que està bé que s'hagin dit de no eixir de casa i que ens donen màscares. Però clar, per anar a per les màscares hem d'eixir de casa. I això de que les donen per les bústies... Està genial. I és una merda, perquè aleshores els veïns ens anaran a robar les nostres màscares. I llavors que l'alcalde ens doni les seues. Ens haurien de fer tests obligatoris a tots i qui doni positiu que se queda a casa. Però, el govern no em pot obligar a mi a que em faça un test que suposadament és obligatori. No, jo tinc els meus drets. El test s'han de fer. I després jo ja vaig al bar, m'he fer un control, i me posa negatiu i entre, i estic entrant, i quan entre veig gent negativa, i tots som negatius, els positius que se queden a sa casa. Saps? Perquè si eres negatiu tot està genial, la vida és fantàstica, i si és positiu te quedes tancat. Però si jo dono positiu, no cal això. Jo me poso una màscara, respecte la distància de seguretat i ja està, i puc donar un passeig a 50 metres de la meva casa que no passa res, Crec que cal fer cas a l'equip d'experts de la Moncloa. A no ser que no em parega tan bé com allò que diu un metge de Màlaga a crits en un vídeo, Però ese metge tampoc és que sàpia tant, És més, a mi m'agrada més el que ha dit una senyora de Múrcia d'un vídeo que m'han passat per el grup de WhatsApp de la família. No, són bulos no, és informació que el govern ens està amagant. No, cal fer cas a tot allò que ens diuen. Hem de fer només cas a les xarxes socials oficials del Ministeri. I que no, que això són babades, són coses conspiranoides, que la gent està... és la fi del món. No t'està bé, no hem de mostrar, no passa res, és tot una mentida. La veritat és que no. No, el que passa és que m'ha de passar més emoció. Benvinguts al meu cap. Soc l'opinió pública.